Mira les coses d'Altamira, d'aquella època. No sé un res. Wow. Ai. Vale. Com era el primer gol? Agua. Però la pasta, la pasta. Mira la posta, clar, juguem més. Fica el gol, el gol, el gol. El palo, eh? Que palo, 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 cosa que no sé qui va fer la seva feina, una cosa que sigui. Com es diu el club? Diuen que sí, eh? Ho sé, Rica. No ho dubto, però. Aquest que hi ha Lluís Enric. No sé, la veritat. M'ho han fixat per... Tot el món ho veu. La vida 30 milions, no? Tot el món ho veu, que és un petardo. Tot el món ho veu. Ui, arriba. Quina vista que té el porter. Quina creueta. Quin porter. Això. Sí, però l'aixequen el travesser perquè entri. Ah, Getafe se empató. ¿Cómo está? Wow. Molt bé.
Santa Cruz de la Mar. Vaig anar l'altre dia quan sortia a sopar i van entrar allà fent la foto. Està guapo. Sí, per. De frenau. Censuraré, no ho penjaré. Que tres, no. Total per 30 segons. Se m'han trobat les cables, eh? Hòstia. A més, és que se'l toca. Està molt fort, Ricard. Sí, sí, se'l toca. Agafa també. Hòstia, que se'l toca. No lo acabemos. Estaba tinguda. Antideportiva.